sempre hagi anat molt avorrit, tu les ulleres com sempre. Tot el dia. ¿Preparada para el premio? ¡Qué bien! ¿Preparada para el premio? Sí, tant i tant. Sí. No tinc pas. M'has de comprar un llibre, Pruna aquí, pruna! Posaré el mòbil. Agafa tu el paper per recollir medalla. No va el mòbil aquest, hòstia. No va? Perquè si no, la imatge... Bueno, però l'any que ve demanem No, ell es va jugar. Es va fer jubilar, van anar acompanyant. Ah, sí? Vale. Sí. Jo quasi vaig anar a l'empresa per fer el contracte de casa. Contracte per I de diners, em vaig estirar així, i vaig intentar... A veure, tot seguit encetarem el 67è aplec de Matagalls, el 68è aplec de Matagalls. Ja m'escurço. El primer pas és el repartiment de les persones que han assistit a l'aplec durant 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 i 50 anys. Totes aquestes persones tenen el seu diploma o el premi corresponent. Els anirem nombrant i passeu davant del bisbe, us donarà, us espereu i després farem la foto de grup, que és la que publiquem a l'àlbum cada any. També us recordo, i començarem pels 10 anys d'assistència. D'Arenys de Munt, Josep Vidal Corcoll. De Manresa, Laura Llussà Rossell. De Montcada i Reixac, Jordi Balaguer Ferraguell. Tots plegats per fer la foto. Medalles de 15 anys. De Barcelona, Gemma Dolors La Rosa. De Barcelona, de Barcelona, De Caldes d'Estrac, Joaquim Comas Masferrer. De Connecticut, Estats Units, Lourdes Saber Colom. Ei, mira, Lourdes! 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 A la costa del Montseny, Raül Leronés Alarcón. De l'Ametlla del Vallès, Manuel Vila de l'Olmo. De Manresa, Maria Roser Sobirana Magaroles.
Molt bé, moltes gràcies i enhorabona. Anirem per les medalles de 20 anys d'assistència. D'Alpens, Caterina i Borra Plans. La vols, carinyo? A veure? Te la regala el papa. De Tona, Americana, Codina, Capdevila. I de Viladrau, Albert Senyors Font. Molt bé, enhorabona, moltes gràcies. Mirem ja pels 30 anys d'assistència. D'Alpens, Joan Rossell Martí. D'Arenys de Munt, Joaquima Jaurès Humbert. Molt bé, moltes gràcies, enhorabona. I anem ja pels diplomes. Diplomes de 35 anys. D'Arenys de Munt, Montserrat Vilalta Clopés. De Centelles, Josep Casanova Serrà. De Folgueroles, Francesc Parés Codina. Francesc Parés. més petit té 3 anys. Anem ja pels 40 anys d'assistència, que ja són ells. De Barcelona, Francesc Pasqual Viladerrams. Gràcies als que pugen i als que ens acompanyen. Ara us deixem ja amb la missa, anem a fer preparatius per la missa. Fins ara mateix. Hola, en Climent Colomer, aquí, que vingui un moment. Molt bé, pensa que l'any passat no va arribar ningú l'any passat. Va arribar última hora. Valents en pujar i valents també de restar aquí i celebrar l'Eucaristia en aquest marc tan incomparable. Aquí no ens cal cap retaule de res, el retaule és la naturalesa mateixa, ni pintar res, ni... Jo penso que us tenim un ombra i tot. Aquest moment. Doncs... Cant d'entrada, doncs? Sí. Germans, hem arribat als 4 punts de l'horitzó. Som aquí, Senyor. Germans, hem arribat als 4 punts de l'horitzó amb el Senyor. Ara som tots junts al voltant de la taula, no portem sinó la pols del camí. Vos ens heu donat amb la vostra paraula, menja el vostre pa, l'amistat compartim. Germans, hem arribat als 4 punts de l'horitzó. Som aquí, Senyor. Dels profetes Zacaria. El Senyor diu: alegra't, ciutat de Sió, aclama, ciutat de Jerusalem. El teu rei fa la seva entrada, és bo i salvador, muntat humilment desitjable, perquè el meu jou és suau i la meva càrrega lleugera.
Paraula del Senyor. Apleguistes que doneu vida al 68è aplec de Matagalls i que en el cor de l'aplec celebreu la missa al vell cim que corona la creu i l'altar de Matagalls. Que les vostres cors s'afermin les tres motivacions en una sola ànima de l'aplec de Matagalls: l'amor a Crist, l'amor a la pàtria i l'amor a la muntanya. I com a expressió d'aquest únic cor i única ànima, la creu, a la qual cantaven un poema mossèn Jacint Verdaguer. Catalans tots, de genollons a terra. Mireu allí lo signe de la creu, com de la pàtria en la més alta serra, eixampla avui los braços per acostar-los amb tots els fills a Déu. Darrere la bellesa de la naturalesa, del món, de l'univers, no hi ha un atzar fred i sense ànima, ni tampoc una matèria sense cor. No. En la raó i en la finalitat de tot el que existeix hi ha l'amor. L'amor en majúscula, hi ha Déu, que és amor. Déu creador. I darrere d'aquesta negació, també la mateixa negació de l'home, com a senyal de la creació i amb la dignitat de fill de Déu. L'univers sense els homes i dones perdria la joiosa lloança a Déu que neix de contemplar el misteri joiós de la creació. Certament que el pecat en el cor de l'home pot fer mal al món creat, que no hagi expulsat el gènere humà. La humanitat en si mateixa no és mai un enemic de la casa comuna, sí, però que hem de créixer tots en una autèntica ecologia humana, que implica cuidar i millorar el món en canvis profunds de vida. Només vos teniu paraules de vida a terra i nosaltres hem cregut i sabem que sou el sant de Déu. Unim-nos a tots els que arreu de la nostra terra celebren l'Eucaristia, la creu, i així destruïa la mort i ens feia conèixer la resurrecció. Per això, amb els àngels i amb els sants, proclamem la vostra glòria tot dient: Sant, Sant, Sant és el Senyor, Déu de l'univers. Igualment, havent sopat, prengué el calze i, novament donant-vos gràcies, al passar als seus deixebles, tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Ara llegirem l'acció de gràcies que hem repartit. Gràcies, Senyor, pel meu grapat de terra vivificat. Jo us agraeixo amb joia casolana la gran riquesa que val més que l'or, la pietat senzilla i franciscana que la mà vostra va sembrar el meu cor. Jo us faig tribut pel goig de la pobresa, que em treu el pes d'inútil fronter, i em fa estimar la vostra senzillesa i els refilets alegres dels ocells. Pel tendre llei, morena de la serra, damunt serà estel.
D'aquest 68è aplec. D'aquest 68è aplec i esperem aviat al 70è, que serà molt, serà molt. Bueno, atenció. Va. Tots cap a l'esquerra. A l'esquerra. Vale. 3 i... És l'hora d'adéu, ens hem de dir adéu-siau. Germans, donem-nos les mans, senyal d'amor, senyal de pau. I el nostre convidat diu adéu, si adéu plau. I ens estrenyem ben fort mentre diguem adéu-siau. Adéu per sempre, adéu per un instant. El segle refarem i fins potser serà més gran. El nostre comiat diu arreleu-la si adéu plau. I ens estrenyem ben fort mentre diem adéu-siau. L'avui que ens agermana ens fa més fort i ens fa més gran. Si ens fa més bons minyons, també ens fa ser més cristians. El nostre... Ja t'ho formaries, no? Ai, coito! Hòstia, baixa no. I qui aquí? I qui és aquí? Ja ens coneix, l'any, Què? No te'n recordes? Ja, sí, ja va.